Hola, soc Carles Segura, professor del Departament de Filologia Catalana de la Universitat d'Alacant i parlaré sobre la llengua catalana. Farem el discurs en dos parts. El català és una llengua romànica que es parla al vessant oriental de la península Ibèrica. L'únic estat del món que té com a llengua oficial el català és Andorra, un petit país al mig dels Pirineus. El català comparteix cooficialitat amb l'espanyol, també anomenat castellà, en tres grans regions de l'estat espanyol: Catalunya, les Illes Balears i el País Valencià. Aquests tres territoris junts formen la major part del domini lingüístic català. A banda, també es parla català en altres zones de l'estat espanyol. Al departament francès dels Pirineus Orientals i a la ciutat de l'Alguer, a l'illa de Sardenya. En tot aquest territori viuen aproximadament 14 milions de persones, però no tots són catalanoparlants. La vitalitat de la llengua és força variable segons la regió. L'ús del català és minoritari a la Catalunya Nord, a l'Alguer i a les grans ciutats de tot arreu. En la resta del territori, el català és en general la llengua vehicular entre la majoria de la població autòctona. Tot i això, el català és la 7a llengua més apresa a Europa, la 22a llengua més traduïda i s'estudia en 114 universitats de tot el món. La lingüística actual fa servir les denominacions català o llengua catalana. En territori valencià, aquesta denominació és acceptada i utilitzada en àmbits acadèmics i també intel·lectuals, però coexisteix amb el nom de valencià, que és el nom tradicional i popular i el que es fa servir institucionalment. El català és una llengua poc fragmentada en varietats dialectals. Les diferències geogràfiques internes són molt més menudes que les de l'espanyol, per exemple. Es pot dir que la divisió dialectal de la llengua catalana té dos grans blocs: l'oriental, on hi ha la ciutat de Barcelona, i l'occidental, que abraça el País Valencià. Encara que les diferències entre aquests dos blocs són relatives, es poden establir alguns trets específics de cada bloc. En fonètica, per exemple, la majoria del català oriental redueix les vocals àtones A i E a una vocal neutra E. Porta, home. El català occidental, en canvi, manté inalterat aquest sistema de vocals àtones. Portar, home. Hi ha altres diferències morfològiques, lèxiques, sintàctiques, que per a fer-nos una idea podrien dir que serien equivalents a les que, per exemple, es coneixen entre l'anglès europeu i l'anglès americà. El català és una llengua romànica fruit de l'evolució del llatí vulgar en el territori de l'actual terç nord del Principat de Catalunya. Evidentment, diverses llengües han deixat petjada en el català. Els àrabs, per exemple, després d'alguns segles de dominació, hi deixaren un bon grapat de mots, alguns dels quals s'estengueren ràpidament cap a la resta d'Europa i del món. Albergínia, per exemple, magatzem, cotó o sucre. Són exemples del substrat àrab. D'altra banda, els pobles francs, que donaren una certa unitat política als comtats catalans medievals, havien adoptat el llatí com a llengua pròpia, però també aportaren mots de les seues llengües germàniques originàries. Per exemple, blau, esquena, estona o guerra. El substrat germànic, en el cas del català, es redueix sobretot al lèxic i a l'onomàstica. Des del punt de vista lingüístic, el català és una llengua romànica occidental i és considerat una llengua romànica gal·loromànica, és a dir, que presenta solucions lingüístiques força coincidents amb l'occità, que realment és una llengua bessona, i també amb el francès.
Podem dir que les innovacions que irradiava Roma en temps de l'imperi romà s'estenien ràpidament per la Gàl·lia i arribaven al territori català originari amb una certa comoditat. Mots com ara arribar, formatge, llit, malalt, menjar, parlar, taula o voler tenen termes paral·lels als corresponents occitans, francesos i també italians, i no amb els espanyols o els portuguesos. No obstant això, sobretot a partir del segle XV, el lèxic català ha tendit a convergir lleugerament amb el de les llengües ibèriques. Cal destacar casos com ara germà, germana, massa, buscar o preguntar, que substitueixen els seus geosinònims gal·loromànics del català antic i que ja han desaparegut, frare, sort, trop, cercar o demanar. Aquesta tendència s'acusa, si de cas, una miqueta més en el català occidental perquè és la varietat més propera geogràficament al castellà. En el segle VIII, la península ibèrica és envaïda pels àrabs, però els francs aturen la seva extensió cap al nord dels Pirineus. A la zona pirinenca oriental s'estableixen els francs i és així com naix l'anomenada Marca Hispànica, agrupació de comtats dependents de l'imperi carolingi. Aquests comtats se'n independitzen cap al segle IX i Barcelona, la ciutat de Barcelona, es transforma en el centre aglutinador. És ací on naix la llengua catalana, com a evolució natural del llatí vulgar i amb un contacte més que intens amb les terres occitanes. Després que el rei Pere el Catòlic perdera la batalla de Muret, l'any 1213, es frustra l'expansió catalano-aragonesa cap a terres occitanes, cap al nord. I per contra, s'inicia l'expansió cap al sud, cap a terres musulmanes. Els dominadors cristians d'Aragó i Catalunya conquereixen i repoblen progressivament els diferents territoris de la futura corona d'Aragó. L'element català és majoritari en aquesta repoblació i serà, doncs, la llengua d'ús general al nou regne de València. A partir d'ací es produeix una consolidació progressiva de la cultura i de l'economia catalanes que culmina en el segle XV. Justament és en aquest segle XV quan es produeixen els moments àlgids de la literatura catalana.